es va despertar. Quin soroll més fort! Bon dia, ocells! Per què esteu tan esbarats? Què no sabeu? És la primavera que ja ha arribat! I això què és? És quan el cel és més blau. El cel més blau. Sí, canteu les formigues. Els ocells van marxar volant. I les papallones, molt a poc, van començar a volar i a volar fins que amb les formigues es van trobar. Bon dia, formiga! Per què esteu tan esbarades? La formiga esto va preguntar. Que no ho sabeu. És la primavera que ja ha arribat. I això què és? És quan sortim fora de casa per treballar. Sortim fora de casa per treballar. Sí, Anna, i pregunteu a les maietes. Les formigues van marxar i les papallones, a poc, van marxar volant fins que amb les maietes es van trobar. Bon dia, maietes! Per què esteu tan esbarades? Que no ho sabeu. És la primavera que ja ha arribat. I això què és? És quan tots estem més contents. Tots més contents. Sí, aneu i pregunteu als caragols. Les maietes van marxar volant i les papallones van volar i volar i volar fins que amb els caragols es van trobar. Bon dia, caragols! Per què esteu tan esbarats? És la primavera que ja ha arribat. I això què és? És quan a passejar. Esteu volant a Espanya? Sí, aneu i pregunteu als cucs. Els caragols van marxar i les papallones volant i volant i volant amb els cucs es van trobar. Bon dia, cucs! Per què esteu tan esbarats? I allà dins els hi va dir: Que no ho sabeu. És la primavera que ja ha arribat. I això què és? És quan el terra és més calent. El terra més calent. Sí, aneu i pregunteu a les flors. els cucs van marxar i les papallones van tornar a volar fins que amb les flors es van trobar. Bon dia, flors! Per què esteu tan esbarades? Que no ho sabeu. És la primavera que ja ha arribat. I això què és? És quan els dies són més llargs. Els dies més llargs. Sí, pregunteu a l'abella. Les papallones van començar a volar i a volar i a volar fins que l'abella es van trobar. Bon dia, abella! Per què estàs tan esbarada? Que no ho sabeu. És la primavera que ja ha arribat. I això què és? És quan els prats són plens de flors. Els prats plens de flors. Sí, aneu i pregunteu als conills. Ells us explicaran. L'abella va volar i les papallones van començar a viatjar
fins que amb els conills es va trobar. Bon dia, conill! Per què esteu tan enfadats? Que no ho sabeu. És la primavera, que ja ha arribat. I això què és? El conill, Maxim diu, és quan l'herba... És quan el més verd i podem menjar l'herba més verd. Sí, anem pregunteu al sol. Les papallones van començar a volar una vegada i quan ja estaven una mica cansades, amb el sol els van trobar. Bon dia, sol! Bon dia, papallona! Saps per què tots estan enfadats? Sí, és la primavera que ja ha arribat! I això què és? És quan és el mes blau! És quan sortim fora de casa per treballar. Per això tots estan més contents. Els prats són plens de flors. I les papallones podem fer flores. Quan tenim papallones? Sí! Sí! Ara ja ho estem fent! Visca! Visca la primavera! Moltes gràcies pel silenci, que bé que us feu els TV3 i que bé que ho feu les papes també, i les galles i les tietes i totes les famílies. Ja heu vist que hi ha una feina de focalitzar, saber quan els hi toca, encara que han necessitat alguns ajuda, hi ha moments que han fet un gran esforç en entendre la història, dir-la, a més han ensenyat moltíssim, i jo crec que es mereixen un aplaudiment ben fort.